Aquí sabem com gaudir i també com cuidar-nos. Un lloc per convertir cada moment en únic i assaborir-lo intensament. T'esperem a la Casa de l'Aigua amb Gas. Vichy Catalan. Vaig relliscar quan entrava a la banyera. Ai, per sort, no em vaig fer gaire mal. T'hauries de posar un plat de dutxa. Ja ho saps, que existeixen subvencions perquè la gent gran adapti el seu habitatge. Vols dir que val la pena? I tant. Són ajudes perquè el teu pis sigui més accessible i segur. Fins a 4.000 euros hi cobreixen el 100% de les obres. Si tens més de 65 anys i vius a Girona, Lleida, Tarragona o a les Terres de l'Ebre, pots demanar una subvenció per adaptar l'interior del teu habitatge. Informa't a habitatge.gencat.cat o truca al 012. 012, la millor resposta. Generalitat de Catalunya. Qui us ofereix el temps? Factor Energia. Tarda de cel serè a bona part del país i en el cas de la Ràpita amb aquest cel completament blau i amb unes temperatures que s'han alçat a l'entorn dels 26-27 graus. Bona tarda. Situació del temps ben tranquil·la la que tenim a hores d'ara arreu del país, amb alguns núvols inofensius a la façana costanera i una estabilitat que ens acompanyarà com a mínim fins a la jornada de dissabte. Fem un repàs de les temperatures màximes que s'han alçat fins als 35 graus a Torroja del Priorat i també a Vinebre. De fet, no han arribat, però s'hi ha costat molt. En el cas de Torroja, 34,9 graus. A la façana costanera, els 27, però a bona part de l'interior han arribat en el cas de Castellbisbal als 30 graus, també a Girona i a l'àrea del Pirineu, destaquem la Seu d'Urgell, amb aquests 30 graus de temperatura màxima. La situació meteorològica va encapçalada per la tranquil·litat. Els núvols més importants continuen circulant molt lluny de casa nostra, per la zona de l'Atlàntic Nord o també cap a l'àrea del Mar Negre. Si fem l'ampliació, veurem que sí que hem tingut núvols baixos a la façana costanera, però que en definitiva no ha comportat cap mena de precipitació. Demà al matí encara ens llevarem amb aquests núvols baixos a la costa i amb algunes boires a les planes interiors, bé sigui l'Onyar, també Osona, el Pla de Bages, entre d'altres. En canvi, a la tarda el que predominarà serà el sol, amb unes temperatures que podran tocar la xifra dels 35 graus a Ponent i els 34 a l'interior de les Terres de l'Ebre. Al País Valencià i a les Illes, temps assolellat, amb alguns núvols molt poc importants els que esperem. I de cara als propers dies, començarà divendres i dissabte molt càlids, màximes per sobre dels 35 graus amb calor i temps estable, i serà diumenge quan baixaran les temperatures fruit de l'arribada d'una pertorbació. La Comissió Europea proposa una sanció comercial de 227 milions d'euros a Israel i Netanyahu amenaça amb represàlies també comercials. Avui és el segon dia de la incursió terrestre a Gaza. Bona nit. Salvador Illa presideix l'acte institucional de la Diada a Madrid. Ha defensat la convivència i la promoció de la llengua catalana. M'agradaria que quan algú se'ns adreça en català no veiessin això com un signe per subratllar una diferència, sinó com una mostra de la riquesa de la diversitat. En aquest Telenotícies explicarem per què la xarxa elèctrica està saturada i per què això farà pujar la factura de la llum. Només l'any passat, la meitat de sol·licituds de connexió van ser denegades per falta de capacitat.
Recepció amb tota la pompa de Carles d'Anglaterra a Donald Trump en una visita oficial al Regne Unit que també ha aixecat protestes als carrers de Londres. L'escriptor supervendes Dan Brown publica la seva última novel·la amb el mateix protagonista que el seu llibre més conegut, El Codi da Vinci. Hem visitat la cèlebre autor a casa seva. Comença el Mercat de Música Viva de Vic amb un programa de més de 70 actuacions i 3 nous directors al capdavant. En els esports, el Barça recupera Frenkie de Jong per l'estrena a la Champions al camp del Newcastle. El neerlandès és la principal novetat d'una convocatòria sense Lamine Yamal. L'avís del bombardeig, la destrucció i l'arribada de les tropes terrestres a Ciutat de Gaza. I davant d'imatges com aquesta d'avui mateix, la Comissió Europea ha decidit aprovar un paquet de mesures que passa en primer lloc per la suspensió parcial de l'acord comercial amb Israel. I això es tradueix en uns 227 milions d'euros en aranzels. La proposta també inclou l'aplicació de sancions personals, concretament a 2 ministres del govern de Netanyahu en posicions extremistes, també a grups de colons violents i també a una desena de membres de Hamas. I per últim, també s'ha decidit congelar la major part dels fons i programes de suport a Israel. Aquesta és l'única mesura que la Comissió pot tirar endavant pel seu compte. La suspensió parcial de l'acord comercial impulsada per Ursula von der Leyen requereix el vistiplau dels estats membres que l'hauria d'aprovar per majoria qualificada, és a dir, 15 dels 27 països